En aquesta segona onada de la pandèmia, els centres d'atenció primària han arribat a una situació límit perquè han estat els que han assumit el gruix de la lluita contra el coronavirus. Han mantingut la seva activitat habitual i alhora han hagut d'atendre els pacients de Covid. Un exemple d'aquest sobreesforç es veu en l'activitat registrada a l'octubre. En comparació amb el mateix mes de l'any passat, els CAPs han atès prop de 2 milions de visites més, gairebé tots de casos de Covid, cosa que suposa un increment del 36%. Hem vist que la pandèmia era una cosa que anava per llarg, que no ens podíem quedar encallats en només fer urgències i no fer la resta d'assistència que implica part de la nostra feina. El personal sanitari de CAPs com aquest de Vic han fet mans i mànigues per arribar a tot. El mateix edifici on treballen també s'ha hagut de reinventar. Sales d'espera diferenciades i consultes només per a la Covid. L'oxigen a un personal esgotat l'ha portat precisament més personal, com auxiliars clínics i administratius que han alliberat de feina burocràtica al personal mèdic i d'infermeria. Tot i el cansament que hi ha,